tot, Rosa? Sí, venia un munt de gent. Aquest any ho haurem de fer-ho així. Vull dir, a veure, hem de donar gràcies a aquestes iniciatives virtuals que tenim, que ho podem fer així. Vull dir, era una cosa impensable fa 3 o 4 anys, això. I ens hem espavilat tots i ens hem ficat tots de cap amb tot això virtual. Sí, a més ja ho donaven per perdut, però els mateixos artistes i els que sempre han dirigit i organitzat el Guanya't el cel, el Pare Manel i la Maria Rosales, doncs van dir, fem-ho online, van connectar amb el terrat i ho han gravat i ha quedat perfecte. Són 24 anys fent aquesta iniciativa que serveix per sufragar molts projectes dels quals en parlarem ara dels projectes. Però 24 anys que ens porten a parlar d'edicions molt especials. La primera va ser amb el Pepe Rubianes, que va ser per pagar unes colònies, oi? A la canalla del barri. Sí, perquè tenia un deute, perquè jo amb els papers no m'aclarava, no m'he aclarit mai. Jo el comptable, ja teníem comptable, em diu que, escolta, que farem unes cases de colònies. I ell sortia d'una actuació que li vaig fer a la presó de joves i va quedar molt impressionat i va dir, no me toquin les narices, no va dir una altra cosa, ja saps què va dir, però no me toquen los huevos y no me pidas que vuelva a la cárcel. Llavors aquell dia el tenia jo i li vaig dir, bueno, a la cárcel no, pero ¿me puedes hacer una actuación que debemos un dinero de las casas de colonias? I sí, així va arrencar el tema. I va anar creixent en ball, sí. Manel, posa't el telèfon una mica més lluny. Ah, sí, perfecte. Sí, és que llavors sento poc, Vale. Bueno, haig de parlar quan d'això ja propos. Vale. Estic al barri, Ja ho veig, ja ho veig, que estàs al mig del carrer, ja ho veiem, ja. Clar, parlem del barri, doncs, de les activitats que fa el barri, perquè hem esmentat en aquests inicis les cases de colònies, ha parlat de les presons, perquè de manera activa ha promogut diversos programes o maneres d'ajudar a la integració social. Pare, som molts anys treballant, però hores d'ara, què esteu fent? Fem una mica d'història de pinzellada mirant cap enrere, però parlem també hores d'ara, com està afectant la crisi de la Covid-19 al barri i en aquestes entitats amb què vostè treballa. Bueno, els que fan la feina són els monitors i els educadors i els voluntaris. Jo faig poca feina. Això és una història que arrenca a poc i que va creixent a poc. Això s'ha d'explicar molt clar. Jo vaig arribar aquí al 76. Llavors, jo al 70 ja vaig començar a anar a la Mundial a veure els joves. I arribar aquí vaig veure les carones dels nens i les nenes i, escolta'm, no fa falta ser un mestre ni tenir un títol, Jo veia que les carones aquelles són les mateixes que havia deixat al dematí a la presó. Llavors, vam començar a fer una que deia, nosaltres dèiem esplai, això, una tarda o 2 tardes a la setmana, i a l'estiu colònia, i llavors a poc es va anar engrandint. La situació actual és que ni l'esplai ni el projecte esportiu Bavar, que és on fan molts equips de futbol sala i algun de bàsquet, doncs clar, des del Covid no es pot fer res amb els nanos. Ara justament vinc d'estar amb els monitors que estan preparant l'ús dels casals a l'estiu, però les colònies ja no poden anar-hi perquè les cases limiten molt el nombre i llavors no surt rentable. Llavors, en comptes de 4 setmanes al casal de juliol i 4 setmanes al casal d'agost en faran 5. Augmentaran el casal, que vol dir que de dilluns a divendres estan en un col·legi, van a la platja, a la piscina, al museu, a la muntanya, fan activitats, dinen, breguen. I entenc que aquest esdeveniment que estan preparant, el qual ara parlarem i detallarem el cartell, serveix per ajudar a sufragar projectes com aquest, entre d'altres, no? Sí, bàsicament perquè encara
m'explicaven. Doncs si hi ha 5 setmanes hem de cobrir les altres 3 setmanes. Si bàsicament aquesta captació serà per redreçar, per solucionar aquest problema que no teníem previst. Molt bé. Doncs parlem d'aquesta iniciativa aquest dijous 11 i diumenge 14 de juny a 8 del vespre tenim una cita per guanyar-nos el cel, dèiem, i és que aquest és el lema, Guanya't el cel, de fet és la pàgina web que teniu, guanyatelcel.org. Ja pots imaginar que va dir aquesta heretgia, no? Jo no la vaig inventar, la va inventar el Pep i el Pep Molina i el Pepe Rubianes, el Balladuo, també. Molt bé. Doncs així s'ha quedat el nom, Guanya't el cel, amb el Pare Manel, que és un bonic rodolí que té molta força darrere i que enguany li preguntarem a la Rosa Maria, que és ella qui ens ha passat el cartell. Déu-n'hi-do, tot el que podem veure. Una passada, Raquel, de veritat. Una passada perquè, mira, ara el vaig a treure, el cartell, vaig a d'allò, hi ha una mà d'artistes impressionant, Tu també el tens, el cartell, Raquel? Sí, i veiem que ja s'ha serrat, i veiem també que hi haurà... El tricicle. Hi ha el Pep Plaza amb el Queco Novell... El tricicle, el Manuel Fuentes, l'Alba Guerrero, el Marc Clari, la Judit Nederman, vull dir, hi ha El Carlos Latre, que és tarragoní, la Clara Segura i el Bruno Oro, i la música fantàstica de la Judit Nederman. Una passada. Una manera molt fàcil, trobo, de guanyar-nos el cel. Com ho podem fer per participar? Doncs mira, i aquí hi ha un compte, no?, que és ES77 2100 0907 0002 0005 9797. Això és un compte en què les persones que no poden anar a veure el festival com anàvem cada any, doncs podem fer un ingrés en aquest compte. Sí, a la web de la Fundació també ho trobareu. Això ho podeu ingressar tot l'any, no fa falta que espereu al festival. Vale. Fas bé de dir-ho, Manel, fas bé de dir-ho. Ja feu prou i hi ha molta gent que hi ajuda, ja no pot fer més ajuda. Però és bo saber-ho perquè hi ha persones que potser hagueren anat allí i a través d'aquest compte poden fer un petit ingrés que pot ajudar a tot això. A totes aquestes necessitats que tenim, siguin el Pare Manel i siguin altres institucions que gràcies a tot això hi ha molta gent que van tirar. Vostè ho diu, pare, que porten una important xarxa solidària al darrere que els ha permès durant tots aquests anys poder fer moltes accions també voluntariat. És molt important la figura del voluntari. Molt perquè complementa, tenim uns educadors, perquè ara tot ha d'anar amb educadors amb títol, però també la majoria són gent del barri. I això és una sort, perquè el nom de Pare Manel és una marca, però Pare Manel som tots, no és el Manel Pousa només. Vull dir, això és una sort que moltes iniciatives socials no l'han pogut gaudir, no? Perquè allò és seu, no és meu, ni teu, és de tots, ho han viscut. Mira, hi ha responsables que encara veig companys o companyes d'elles a la presó, Ja veus, Raquel, que és una persona humil, una persona que gaudeix ajudant els altres. Vull dir, és una cosa extraordinària. El Pare Manel, per mi, realment te guanyes el cel amb el Pare Manel, perquè pots fer coses que són imaginables. Mira, ara estem fent un festival. Estem fent un festival a través d'internet, que això era impensable. I és perquè molta gent se posa al seu costat a ajudar-lo i a tirar endavant aquesta iniciativa perquè realment s'ho mereix. A la Fundació Pare Manel som tots, molt bé. Però hi ha un pal de paller, és ell.
necessitats especials aquests dies amb la pandèmia, amb l'impacte del coronavirus, la crisi econòmica que s'ha estat derivant. També us vau mobilitzar per fer mascaretes, que hi havia una xarxa de dones cosidores també amb el barri van estar fent mascaretes. I més enllà d'això, com heu vivit aquests moments tan complexos? Bueno, hem fet, el que m'ha agradat és que han fet xarxa de barri, tant a Verdum Roquetes com a la Trinitat, des del centre obert o l'esplai, com vulguis dir-li, sí que reparteixen també menjar, per exemple, no? Però perquè ens ha arribat, llavors el redistribuïm juntament amb altres entitats del barri. Això, menjar, i sobretot això, preveure el que et deia de l'estiu, que hi haurà molts pares que no podran pagar perquè s'han quedat sense feina. Alguns tenien feina així en negre i no hi ha feina ja. Serà greu, serà greu. Complicats. Doncs per acabar, que no el volem entretenir gaire més, animi el personal a participar aquests dies 11 i 14 de juny, Pare. Sí, que quedi clar que el festival es podrà veure després com vulguin, el dia que vulguin i a l'hora que vulguin. Clicant a la web de la Fundació hi haurà el que s'ha de fer. S'ha de clicar un enllaç i et donen un link i aquest link surt a l'ordinador o al telèfon. Perfecte. Doncs recordem, paremanel.org o Guanya't el cel, escrit tot junt, guanyatelcel.org. Pare Manel, ha estat un plaer de contactar amb vostè i conèixer tota aquesta iniciativa que pot ser d'exemple per moltes persones per ajudar aquells que estan patint i això és així xarxa solidària, donar-nos un cop de mà i malgrat estar tancats sols a vegades no oblidar que formem part d'una comunitat.